Hola, què tal? A 24 de març que estem avui. Informació de servei. Matí serè. Ué! Això és notícia, però l'alegria acabarà aviat, malauradament. A la tarda creixeran els núvols que podran deixar algun ruixat en forma de neu a partir dels 1.500 metres. Anem a les notícies. Andorra Endavant es mostra decepcionada degut a la manca de suport per portar la llei òmnibus al Constitucional. La formació de Karim Montaner lamenta que ni Concòrdia ni el PS hagin cedit les signatures necessàries. Si és que al final, si estàs en contra de tot per costum, passa el que passa. Més coses, perquè el Comú de Canillo i el govern d'Andorra han anunciat l'automatització i la millora de l'estació meteorològica urbana de la parròquia, una instal·lació que va ser creada el 2016 i va ser pionera. Ara ja ho tenim tot fet. Els canillencs poden estar tranquils, sense cues a la carretera, amb els preus dels lloguers de pisos més baixos del país i un civisme mai vist arreu, veritat? Seguim. Acabem amb els esports, que estem a dilluns. Cara i creu pel Futbol Club Andorra i el Morabanc Andorra aquest cap de setmana. Els futbolistes empaten a l'Estadi Nacional 1-1 davant l'Armentero i els de la Cistella cauen a Tenerife 96-84 en un darrer quart que reben un parcial d'11-2. Ai, com ens compliquem la vida. Ho deixem aquí. Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu.